Gràcies, senyora Conesa. Nosaltres, en principi, si no es decideix retirar-la i passar-la més endavant, ens abstindríem. Compartim el sentit de la moció i estem d'acord amb molts dels ateros que s'hi apunten. Voldríem afegir a l'argumentari un element d'empoderament que, sense fer servir aquest terme, es recull en el punt primer dels atesos, quan diu que, atès que la participació ciutadana constitueix una peça fonamental del nostre sistema democràtic, el que enforteix i dota de contingut, possibilitant que els membres d'una comunitat esdevinguin subjectes socialment actius i amb més capacitat per impulsar qualsevol aspecte de la vida social, econòmica, cultural o política, totalment d'acord amb aquesta definició que vostès fan d'empoderament. Per tant, és coherent facilitar al màxim tot allò que tingui a veure amb aquest empoderament i la cessió d'espais i de recursos entra de ple en aquest objectiu. De la proposta d'acords veiem amb bons ulls l'elaboració d'un cens que nosaltres afegiríem, si la cosa tirés endavant, unificant d'espais, no com ara que està dividit entre cultura, esport, serveis generals, de vegades dificulta una mica saber qui t'has de dirigir. Un cens unificat d'espais i locals municipals enfocat no en termes estrictament patrimonials, sinó a facilitar la gestió i cessió d'aquests recursos. D'altra banda, en aquesta mateixa línia d'empoderar la ciutadania, apostem per començar a abordar demandes com ara la gestió social d'espais de manera semblant a com es fa en municipis propers com ara Barcelona, on ja en governs de Convergència i Unió, en aquell moment, es va començar a cedir la gestió d'espais públics a entitats veïnals. Veiem, per tant, amb bons ulls el sentit de la moció, però trobem que la cessió de recursos a entitats sense ànim de lucre té molt més recorregut que la simple cessió d'espais, que entenem que, si bé és millorable, d'una manera o altra ja s'està fent. Insisteixo, nosaltres ens abstindrem, però demanaríem, si es deixés damunt de la mesa, damunt de la taula, i s'avancés en la línia que també s'ha apuntat des d'un altre dels companys, tractant-ho en el marc del pla d'equipaments. Gràcies.